Señora Landete, té vostè la paraula. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. El dret a un habitatge digne és un dret fonamental de les persones que està reconegut per l'Estatut d'Autonomia en el seu article 16 i per la Constitució en el seu article 47. Aquest conveni que avui subscrivim entre l'Ajuntament de Gandia i la Generalitat a través de la Conselleria d'Habitatge i Arquitectura Bioclimàtica s'emmarca en les polítiques tant del Govern del Botànic com del Govern del Serpis de garantir aquest dret en la línia d'augmentar el parc públic d'habitatges a disposició de la ciutadania. En concret, la cessió dels drets de tanteig i retracte facilitarà aquest augment d'habitatges destinats a lloguer públic o al reallotjament en situacions d'emergència, és a dir, destinats a l'habitatge habitual i permanent de famílies, persones i col·lectius amb escassos recursos econòmics o en situació de vulnerabilitat. La situació actual de l'habitatge a Gandia, sobretot per a aquelles persones que es troben en una situació econòmica més desfavorida, ha patit una deterioració significativa malgrat els esforços que s'han anat realitzant en els últims anys per a solucionar un problema que s'arrossega des de la crisi econòmica i immobiliària patida al nostre país. Dins del marc de polítiques d'habitatge, a fi de portar a terme les actuacions necessàries per assegurar l'accés a l'habitatge al País Valencià, a les famílies i persones amb recursos limitats, la Generalitat, junt a l'Ajuntament de Gandia, han implementat diverses iniciatives, entre les quals destaca l'exempció del pagament de les rendes corresponents als contractes de lloguer dels habitatges públics de la nostra propietat. Així mateix, hem d'addicionar també les ajudes al lloguer recentment convocades per l'Ajuntament de Gandia amb un import de 70.000 euros per a garantir el pagament d'arrendaments. No obstant això, el recent increment del preu de l'habitatge, tant en règim de propietat com d'arrendament, unit a la sobtada i massiva extinció dels contractes d'arrendament que s'havien oferit a un preu inferior al de mercat, ha posat de manifest que les mesures anteriors són insuficients per afrontar el problema actual. Addicionalment, no s'ha d'oblidar que el conjunt de persones i famílies que en el seu moment van ser desposseïdes dels seus habitatges com a conseqüència de qualsevol dels procediments d'execució hipotecària, dació en pagament o venda extrajudicial, troben en el mercat del lloguer l'única alternativa possible per a procurar-se un habitatge, atès que, en la pràctica totalitat dels casos, tenen vedat l'accés al crèdit com a conseqüència del deute creditici que arrosseguen. En aquest context, la possibilitat de proporcionar un habitatge a les persones més vulnerables transcendeix el dret a l'habitatge, la importància del qual, no obstant això, es troba reconeguda en múltiples instruments internacionals de drets humans i com és esmentat en la Constitució i l'Estatut d'Autonomia per a incidir directament en el dret a la salut de tota la comunitat. La funció social de l'habitatge de la Comunitat Valenciana s'aposta per la descentralització de les polítiques públiques en matèria d'habitatge, tot convidant els municipis, entre ells Gandia, a establir un sistema de col·laboració i suport mutu a fi de portar a terme les actuacions necessàries per assegurar l'accés a un habitatge a les famílies i persones amb recursos limitats, respectant en tot cas l'autonomia municipal. En aquest sentit, es preveuen diversos mecanismes per a crear o ampliar el parc públic municipal d'habitatges d'aquells municipis que així ho desitgen, mitjançant l'exercici dels drets d'adquisició preferent a favor seu o la cessió de citats drets. En el primer cas, la Generalitat exercitarà els drets a favor dels municipis que no tinguin la possibilitat de dur a terme la tramitació administrativa i, en el segon, els municipis a favor dels quals se cedisquen els drets d'adquisició preferent mitjançant la signatura del corresponent conveni i que podran exercitar de manera autònoma els citats drets d'acord amb el procediment regulat en la llei, que és el que estem aprovant ací. Des de l'Ajuntament de Gandia seguim en aquestes estratègies públiques per tal de situar el dret d'habitatge com un dret fonamental i universal. Per això, aquest conveni s'inscriu en la política urbanística i d'habitatge que està emprenent este govern amb mesures destinades a millorar l'entorn urbà i la rehabilitació d'habitatges, com demostren els dos àrbols aprovats per la Conselleria al Raval i a Beniaupa Plaça Elíptica, que serviran per a rehabilitar el parc residencial i la trama urbana en el sentit de seguir construint una ciutat amable, una ciutat saludable, on totes les persones puguen exercir el dret a gaudir d'un entorn vital en uns habitatges dignes integrats en un espai urbà inclusiu. Fa poc també, l'oficina d'habitatge de la nostra ciutat es va incorporar a la xarxa Xaloc,
que desplega una finestreta única en matèria d'habitatge i que, entre altres serveis, incorpora una unitat d'observatori de l'habitatge local que permet articular aquestes necessitats existents del parc públic i la seva distribució homogènia per tota la ciutat. Però no es pot aconseguir aquesta ciutat inclusiva que volem sense tindre present que l'accés a una vivenda, el housing fast, primer la casa, és el requisit imprescindible per aconseguir-ho. Perquè no ho oblidem. Darrere de totes aquestes actuacions estan sempre les persones i l'obligació de les administracions públiques d'aconseguir que ningú no patisca i d'actuar sempre tenint el bé comú com a únic govern que ens governa. En són un bon exemple les mesures fiscals que acompanyaran els pressupostos de la Generalitat quant a deduccions al lloguer i que beneficiaran més de 60.000 persones amb un total de més de 9 milions d'euros. Però no hi ha prou. Per això, en aquests temps malaurats en què la Covid ens ha mostrat la nostra vulnerabilitat col·lectiva, és necessari més que mai que ningú es quedi darrere i este conveni és una passa més en aquesta direcció. I cal continuar donant resposta immediata, com ha fet este govern des del començament de la crisi sanitària, social i econòmica que estem patint, a aquelles situacions que s'han agreujat encara més per culpa de la pandèmia. En aquesta línia, des del nostre grup Compromís Més Gandia Unida, donem també suport a la iniciativa de la PAC, Plataforma per Afectats per la Hipoteca, d'exigir al govern d'Espanya un nou decret que suspenga tots els desnonaments i talls de subministres de famílies vulnerables que no tinguin alternativa habitacional fins a l'entrada en vigor de la nova llei d'habitatge que haurà de regular de forma definitiva la impossibilitat de portar a cap desnonaments sense eixa alternativa habitacional.